Avui, 5 de juny, és el Dia Mundial del Medi Ambient. Així ho porta sent des del 74, però encara avui necessitem marcar un dia al calendari per recordar-nos que formem part d'un ecosistema ric i divers. També l'Agenda 2030 pel Desenvolupament Sostenible, adoptada per la UOC com a marc d'actuació del nostre pla estratègic, ens recorda que les persones i el planeta estem interconnectats de manera molt estreta. Per això, avui, a la UOC, comencem a elaborar un pla d'acció de sostenibilitat mediambiental que ens guiï en aquesta aposta ecològica en els mesos i anys que vindran.